Senyor alcalde, senyores i senyors regidors, la postura del nostre grup respecte a la consulta de la Diagonal és molt clara, ho hem dit des del primer dia i ho repeteixo avui. Estem a favor d'aquest tipus de consultes, és una experiència nova però que jo crec que és important, és complexa perquè probablement comencem amb una consulta francament difícil però jo crec que és molt positiu. Segona, estem a favor que hi hagi reformes a la Diagonal i ordenació a la mateixa. La situació de la Diagonal actualment no dona satisfacció. Hem posat les bicicletes sobre el passeig central i això és un disbarat i no funciona. I estem a favor del transport públic, que sigui el transport públic un aspecte important a la reordenació de la Diagonal. Nosaltres tenim molt clar que perquè es produís aquest acord es necessitava una majoria qualificada. Per tant, si nosaltres ens haguéssim oposat a això, no hagués sigut possible. Crèiem que haguéssim fet un flac favor si haguéssim bloquejat aquesta situació, hagués estat un disbarat, i per tant nosaltres hem buscat una via de negociació que permeti tirar endavant aquesta consulta. Vam posar 3 condicions. Una era permetre que la decisió dels ciutadans i la participació dels ciutadans no fos només prendre la decisió A o la proposta B, sinó que n'hi hagués una altra alternativa de dir, escolti'm, volem una altra solució, que no és cap de les dues que se'ns plantegen. Jo crec que això era un fet democràtic bàsic que era necessari. Segona, volíem una garantia de vot per internet, perquè creiem que a més això ens convertirà en uns referents i ens dona seguretat jurídica i de funcionament d'aquesta consulta. És veritat que no és un referèndum, però és molt, molt important que aquestes consultes es facin amb tota la seriositat i ben fetes. I tercera, nosaltres creiem que s'ha d'exigir informació, debat, sense despeses supèrflues. Com que hem aconseguit les 3 coses, i jo crec que hi ha hagut una situació amb els més i menys, però que ens hem posat d'acord, nosaltres ho votarem a favor i estem satisfets que això s'hagi pogut desbloquejar i vagi endavant aquesta consulta.